Ens hem quedat a Girona. Ens hi sentim bé. Sembla que se'n va de mare tot plegat i que vulguin que siguem no sé què, quan només som cuiners. París té la Torre Eiffel i Girona, el pont de les peixateries. Girona era una ciutat petita, delicada i grisa, i ara fins i tot hem arribat a un punt que anem una mica de xurros. Xuxos. Nosaltres fem el xuxo de sempre. Jo crec que era una mica el gegant dormit, que estaven allà, que tothom sí, el xuxo, el xuxo, el xuxo. Jo, com que sóc de Barcelona, ho puc dir, no? Que maco. Hi ha algú que baixi en bicicleta aquestes escales? No, però hi va haver-hi un cafre que les va baixar amb un tot terreny. Qui té una col·lecció té un museu. En Tomàs Mallol s'ho va prendre seriosament. Primera sessió de tarda, a aquesta hora. La sessió dels mangos, li deien. Però no anem a un cine normal, anem al Museu del Cine. En Jordi Pons? Jo mateix. Soc el Rafael Vallbona. Què tal? Encantat. Vinc disposat a conèixer el Museu del Cinema. Bueno, que em sembla que podíem fer-hi una postila important, que és del cinema i del precinema. Sí, de la imatge en moviment. La col·lecció de Tomàs Mallol, al cap i a la fi. Això, abans de començar, fes-nos allò 5 cèntims de qui era Tomàs Mallol, a part, evidentment, d'un col·leccionista aficionat. Qui és Tomàs Mallol? 87 anys i és un apassionat pel cinema, des de quan era petit. I ell, quan va ser ja una mica gran, als anys 50 i 60, va ser cineasta amateur, va fer diverses pel·lícules. Ell descobreix un món que és l'arqueologia del cinema que no coneixia i, com que també tenia una vena, a part de cineasta, de col·leccionista, es decideix a fer aquesta col·lecció. S'hi va posar. Doncs anem-la a veure, perquè el millor és mostrar-la, no? Perfecte. Això fa 2.000 anys? Sí, és ancestral. Això neix a l'Extrem Orient. Bàsicament són figures que representen personatges dels seus contes mitològics. Però el Teatre d'Ombres és les primeres imatges en moviment sobre una pantalla. I d'aquí cap on anem ja? Doncs aquí entrarem a la càmera obscura, que és el principi bàsic de la fotografia i del cinema. Sense la càmera obscura no podem captar imatges. Ara mateix estem veient una reproducció en càmera obscura de la plaça de la Constitució amb el Banc d'Espanya de cap per avall. Sí, aquesta és la plaça aquí davant del museu. Què hem fet aquí? Doncs hem fet un forat i hem posat una lent. La imatge de l'exterior penetra l'interior d'aquesta habitació, les fosques. I com que el feix de llum es capgira, la imatge queda invertida. Queda invertida. Els fotògrafs del segle XIX, doncs, en comptes d'aquest paper que tenim aquí, doncs, col·locaven un paper emulsionat, que la imatge quedava fixada, i que, per tant, teníem la fotografia. I de la fotografia, doncs, el cinema, evidentment. Això és la llanterna màgica. Exacte, l'avantpassat del projector de diapositives. Del cinema, jo diria que més del cinema. O sigui, tecnològicament és com un projector de diapositives, el que passa que substitueixen la diapositiva per una placa de vidre pintada. I com a espectacle, perquè això es feien espectacles com ara el cinema, però en el segle XVIII i XIX, era asseure tota una sèrie de gent en una habitació a les fosques i projectar-los aquestes imatges. Per exemple, aquí veien races, els ensenyaven les races dels alemanys, dels àrabs, dels xinesos. I després aquí n'hi ha una de placa molt interessant que presenta una parella d'alemanys, d'holandesos, d'italians i després l'Spanish Priest, o sigui, la raça, el concepte d'espanyol el presenten com un inquisidor. Sí, bueno, ja era això. Sacerdot inquisidor, exacte. Ja era això, vull dir que no anaven, era un cine verité, Exacte. Mirant a través d'aquests forats, la gent el que podia veure era imatges gravats, de París, de Londres, de Roma, de les grans ciutats europees. Estem parlant de finals del 18, principis del 19, abans de la fotografia. Les primeres fotografies, que s'anomenaven daguerrotips, eren fotografies úniques, amb un temps d'exposició de 10-15 minuts, tot un laboratori per realitzar un daguerrotip. Avui dia és molt fàcil fer una foto, i 2, i 3, i 4. Avui en dia és que no existeix el laboratori. Però en aquella època fer un daguerrotip, fer una fotografia, requeria un procés llarg, costós i perillós, perquè es revelava amb vapors de mercuri. Al començament requeria 15 minuts fer una foto amb la persona allà quieta, fins anar avançant, cada vegada menys temps d'exposició, fins que van aconseguir fer una foto amb una dècima o centèsima de segon, que va després possibilitar fer 24 fotos per segon. Que és el cinema. Bueno, hem arribat a la imatge en moviment, ara sí.
Aquí tenim un ocell i una gàbia. I una gàbia, molt bé. Ara, si ho fem girar ràpidament... l'ocell és dins la gàbia. L'ocell està dins la gàbia. Les dues imatges se superposen a la nostra retina perquè la nostra retina no és tan ràpida. Si no fos per la persistència retiniana, no hi havia cinema. No hi havia cinema i aquí tenim l'aparell que ho explica. Fenequistoscopi. Fenequistoscopi deriva del llatí i solen voler dir enganyar la mirada o qüestions d'aquest tipus. O sigui, tenen un significat. El praxinoscopi... Aquest anava millor perquè ja no devies... Aquí tens uns miralls, la imatge és molt més clara, molt més nítida, i també tenim una de les peces estrelles del museu, que és el praxinoscopi de projecció, el primer aparell comercialitzat per poder projectar imatges... D'animació. D'animació, per un ús, diguem-ne, casual. Muybridge és el primer que aconsegueix fotografiar una seqüència d'un moviment, en aquest cas d'un cavall al galop. Va col·locar 24 càmeres, cada càmera en el seu disparador tenia un cordill, va fer passar el cavall, que mentre anava trotant anava trencant els fils, i mentre anava trencant els fils anava disparant les càmeres. El kinetoscopi és un visor individual de pel·lícules fet per l'Edison. Edison es pensava que el negoci estava en vendre els aparells. No en veure pel·lícules, sinó en vendre els aparells. Es va equivocar de mig a mig. Bé, aquest és un dels apartats importants també del museu, que és quan el cinema neix, amb la càmera Lumière. Aquí tenim una càmera original dels germans Lumière, que podia prendre vistes, projectar i fins i tot tirar còpies. Tenien un sentit de la sostenibilitat. Perfecte, perfecte. Amb la mateixa màquina ho feies tot. I a més, també t'he de dir que tenien uns enginyers molt bons, perquè els germans Lumière tenien una empresa de plaques fotogràfiques, tenien una posició social bona, i per tant ja podien contractar un enginyer que les seves idees les pogués portar a la pràctica. De les ombres xineses a les descàrregues per internet o el visionat en streaming. La història del cinema és la història dels temps moderns. I per tota una generació, la modernitat era el CineNIC. El CineNIC és la primera joguina de projecció d'imatges per nens inventada en el món. O sigui, els primers que van dir farem un projector d'imatges en moviment per nens van ser el NIC l'any 31, els Nicolau, els germans Nicolau, l'any 31 a Barcelona. Els tios el patenten a l'abril del 31 i al desembre ja ven a la primera patent a França. A la Guerra Civil els hi confisquen la fàbrica, els de la CNT o no sé qui, i és l'únic període, segueixen fent CineNICs, però les pel·lícules que fan són en català. Els veus veure que són molt bons. Pensava que anaves a dir que serien pel·lícules revolucionàries o així. La temàtica és molt bona. Diu la sirena i el mariner. Ves aquí, ja veus aquí una sirena, una mica així. Aquí amarro. Que s'emporta el mariner amb un cabaret. Bueno, clar. Aquí n'hi ha un altre també que s'emprenya amb la dona, que no sé què passa, és un barber, s'emprenya amb la dona, li entra un client i en comptes d'afaitar-lo, com que estava emprenyat, el va esbudellant, i després es reconcilia amb la dona, visca la llibertat, no sé, són arguments molt divertits. Bé, i aquí, com una de les últimes peces, per dir-ho d'una manera, del museu, tenim tots els elements que conformaven la cabina de projecció de la Torroella de Fluvià, que és el poble d'en Tomàs Mallol. Una màquina ossa, fabricada a Barcelona, i que anaven amb carbonets que provocaven un arc voltaic i cada vegada es cremaven pel·lícules i cinemes. Més d'una vegada havies vist de cop i volta a la pantalla l'incendi que era realisme pur, excessiu. Es cremava el cinema i tot, no? Què en queda ja, oi, d'aquests cinemes? Els cinemes de barri, no de barri, els cinemes de ciutat pràcticament han tancat. Centre de ciutat han tancat. Queden els multicinemes, que ara viuen un procés de transformació incert, amb el tema del 3D, del suport digital, amb el tema de la irrupció de l'internet i... Sí, però aquests saps que se'n surten projectant partits de futbol, espectacles d'òpera... Sí, ara canvien el model de negoci. Canvia el model, sí, esclar. Estem en una època de canvi, com va ser quan va arribar al cinema, fa 120 anys, va arribar al cinema. I això va provocar un procés de canvi brutal. Hi havia els partidaris del teatre, dels del cinema, un canvi en l'oci de la gent a nivell planetari. Diguem-ne que l'Edison, o sigui, el Bill Gates de l'època era l'Edison, o sigui, era un procés de canvi tecnològic molt important. I ara estem en una època també de canvi, relacionat amb la imatge, també molt important. Doncs, Jordi, hauràs de reservar una altra planta d'aquest museu per explicar aquest canvi, no? I tant. Escolta'm, esperem. Ha estat un plaer conèixer el Museu del Cinema de Girona.
Probablement veureu imatges d'aquest programa una mica mogudes. No és que el càmera li tremoli el pols. Les llambordes abunden al centre de Girona. O sigui que és com si estéssim fent la París-Roubaix, però a Girona, i en bicicleta urbana. Una ciutat en transformació constant, creativa i emprenedora, necessita qui escrigui la seva crònica. Un diari és el bategar d'una societat. En aquesta antiga farinera modernista hi ha la seu del Punt. El Punt que va néixer com un diari de les comarques de Girona, independent i democràtic, i que en més de 30 anys s'ha convertit en un dels diaris més importants del país. Anem a veure què ens expliquen. Rafael Masó va aixecar l'any 1910 la farinera Teixidor. Poc que s'ho pensava que un dia seria la seu d'un diari. Ei, Miquel, què tal? A Girona, a aquesta casa. Tu ets ara el director de l'edició de Girona. El director de l'edició de Girona, sí. Ets el que pot presumir més, perquè és l'edició primigènia. És l'edició mare i és l'edició més potent en quant a exemplars venguts. Però escolta'm, la gosadia de començar fent un diari comarcal i acabar fent un diari nacional, això com s'explica? Perquè sou uns agosarats? Perquè som uns agosarats, perquè suposo que en aquests temps difícils ens agraden els reptes i perquè pensàvem que el model de diari d'aquí, que vam iniciar aquí l'any 79, era un model exportable a altres zones del país. Anem a veure el Punt? Sí, anem a veure el Punt. A veure, aquí a la recepció. Sempre aquí. Tot l'edifici hi ha portades històriques. Aquestes, quan aquells disfressats de mexicans van trencar brusa rosa. Això és una història d'honors, hi ha diferents històries. És curiós perquè també és la manera de veure com ha anat evolucionant la maqueta. Sí, el disseny. Aquestes són portades dels anys 70. 80. Hi ha la redacció. Aquesta és una sala aquí que ven unes 90 persones. Quina és la plantilla de periodistes de Girona? Nosaltres som tot el grup, entre el Punt, l'Avui i les diferents publicacions que tenim. En aquests moments devem ser uns 500 treballadors, més o menys. Déu-n'hi-do. Això no és precisament una petita empresa, eh? Això és el... no sé què exactament és això, les planes aquestes blaues. Això vol dir que ja estan enviat a rotativa i aquestes d'aquí encara s'hi han... Estan pendents encara. I el que està fent el maquetador està ajustant un article d'opinió sobre les vegueries. Tenim un sistema informàtic que ens permet molt... El Punt va néixer informatitzat? No, el Punt no es va informatitzar. O era semi-informatitzat? No es va informatitzar fins l'any 88. L'any 88 era una informatització molt precària. És a dir, tu escrivies amb l'ordenador i això generava un article, però aquests articles després s'havien de maquetar i enganxar, posar els filets... S'enganxaven a mà, després en una posterior etapa ja es van... ja t'ho feia tot junt, però era un procés molt llarg, i després, bueno, i aquest és el... Després en vam tenir un altre sistema informàtic, i ara aquest el tenim des de fa 5 anys, i és un sistema alemany, i bueno, ens permet compartir edicions, i treballes sobre ella. La informació local i comarcal també ha canviat molt? Sí, home, nosaltres encara havíem treballat molt amb els autobusos famosos, i la gent que t'enviava un article te'l posava a la Sarfa o a la Teissa, i tornaves a recollir, i si no el posaven a una hora ja no tenies, i ara, no sé, avui mateix ja... Però l'alcalde ha deixat de fer la seva compareixença pública i ell t'envia un Facebook o...? Tothom té els seus gabinets d'informació i funciona molt així, però nosaltres el que volem és tenir gent al carrer i anar-los a veure i xerrar amb ells, que és la manera de treure les coses. Vas a qualsevol bar de qualsevol poble i el Punt és allà. Per tant, una cosa que publiquem nosaltres, una opinió que expliquem nosaltres, arriba a molta gent. I escolta'm, i suposo que això també el mateix en quant a l'ús de la llengua. Jo penso que sí que hem normalitzat una cosa, i ja ho veus amb immigrants, ho veus en gent que no són catalanoparlants habitualment, que veus que estan llegint el Punt, i per mi això és una cosa extraordinària i una manera de demostrar que la normalització de la llengua és possible. Punt número 1. El punt número 1. Aquest és el punt número 0, és un punt del desembre del 78, que és un que es va fer per les fires de... No, per Nadal, pensava que era de fires. Per fires s'havia fet un altre, jo diria. Bueno, ja ho veieu, és que no té res a veure. Discoteques. Discoteques han desaparegut. Ostres, oh! Però això és la història d'una generació, també. El Rufus, el Rufus,
Però mira, la botiga aquesta d'avui encara existeix. I la caixa. També existeix. També existeix. Jo diria que sí, recordo que sí. Després de 32 anys d'història... Gairebé, sí. No, ja no et diré cap on van els diaris, però cap on va el Punt? Intentar arribar al màxim de lectors possible i consolidar-nos com a grup. Jo penso que, per exemple, amb la compra de l'Avui... Però això, empresarialment, ha estat un repte... Sí, és un repte perquè és una operació complicada, però jo penso que això ens consolida com a grup i ens consolida empresarialment, que és important, i per dir-ho d'una manera fa que siguem més forts de cara a possibles... no sé com dir-ho, vull dir, hi ha exemples d'alguns diaris comarcals que han parat a mans de grans grups. De grans grups. Miquel, esperem comprar el Punt durant molts anys. Esperem que sí, així. A reveure, gràcies. Molt bé. Ja ho heu vist i la gent del Punt ho explica molt bé cada dia. Definitivament, Girona té alguna cosa que sí, que enamora. Això era un eslògan, em sembla recordar. A nosaltres ens agrada i ens ha agradat moure'ns per carreteres secundàries de Girona. Si us ha agradat la ruta, la voleu fer i teniu una mica de cames només, aneu al web i després ens ho expliqueu. Una altra pujada, que no s'acabarà mai això.